Al Vallès Oriental hi ha 127 polígons industrials que ocupen 2.800 hectàrees, convertint la comarca en la tercera de tot Catalunya en superfície industrial. Ara, el primer informe trimestral de l'Observatori dels Polígons de la Comarca ha posat al descobert una caiguda del 40% en l'oferta de naus i solars. Aquest mes de març n'hi havia 1.122 de disponibles. Caiguda que no queda reflectida en l'evolució dels preus. L'evolució dels preus de les naus i solars de compra presenta una certa estabilització i en el cas de les ofertes de naus i solars en lloguer presenten un cert augment en aquesta evolució de preus. L'informe també posa de relleu que la principal activitat econòmica dels polígons vallesans té a veure amb el sector químic, un sector que la comarca va facturar durant l'últim any 3.600 milions d'euros. Tenir la millor informació possible ens ajuda a prendre les millors decisions possibles a les administracions públiques, per suposat, però també en aquells privats que volen invertir, que volen fer ampliacions de negoci, i per tant ens ajuda també a atraure inversions al nostre territori. Segons l'informe, el 77% de tota la superfície industrial de la comarca acull a març de 2020 algun tipus d'activitat.